Soc Andreu Collado, candidat a l'alcaldia per la llista de bloc Compromís per Museros. Jo, com tu, vull un Museros millor. Vull un poble més habitable, amb més serveis, més participatiu i del qual tots ens puguem sentir orgullosos. Jo mateix i les persones que m'acompanyen en la llista som gent compromesa. Tenim tota la il·lusió per treballar i fer-ho possible des del valencianisme progressista i ecologista. Volem que ens dones la teua confiança, perquè som com tu. Que les bandes de música, que les associacions culturals tinguin una subvenció estable durant tota la legislatura. Soc Josep Maria Panyella i este és el meu compromís. Ajudes i subvencions estables a la cultura durant tota la legislatura. Que tots els xiquets i xiquetes tinguin garantida una plaça escolar pública i gratuïta des dels 0 als 3 anys. Soc Mònica Oltra i este és el meu compromís. Per una escola pública i gratuïta dels 0 als 3 anys. Que tots els estudiants, les persones sense treball i els jubilats tinguin el transport públic gratuït. Soc Joan Ribó i este és el meu compromís. Transport públic gratuït per a estudiants, persones sense treball i jubilats. Farem possible que en el cas de no poder pagar la hipoteca no et quedes endeutat tota la vida. Soc Mireia Mollà i este és el meu compromís. Devolució del pis com a cancel·lació de la hipoteca. Bonificarem la reducció de la jornada laboral per a les persones que cuiden xiquets o persones majors. Soc Enric Morera i este és el meu compromís. 50.000 llocs de treball per a cuidar xiquets i persones majors. Al teu ajuntament, a les Corts, tenim un compromís amb tu.